La Ribera d'Ebre vol mostrar la naturalitat dels seus productes i seguir la tasca de convertir-los en actiu turístic. És per aquest motiu que la comarca s'ha adherit novament a la que ja és la 6ª edició de Benvinguts a Pagès, la gran festa de la pagesia catalana. Enguany hi participaran un total de 4 empreses, 5 restaurants i, com a novetat, 9 establiments rurals. És una carència molt gran que teníem aquí a casa nostra i estem contents de que haguem pogut ampliar a que la gent que vulgui vindre aquí a passar aquest cap de setmana a casa nostra, doncs s'hi pugui quedar i aprofitar per a veure d'altres coses. Un cap de setmana que enguany se celebra el 2 i 3 d'octubre i on les explotacions de cada comarca obren portes per a mostrar l'origen de les seves creacions. Els visitants no només poden degustar els productes de les botigues locals, sinó que també entren en contacte amb els ramats, es capbussen dins els obradors o passegen enmig de vinya, entre altres activitats. El que més ens agrada és que la gent vingui i ens conegui i sàpiga qui hi ha detrás dels nostres vins i del nostre oli. Ensenyarem les nostres instal·lacions, les deixarem tastar i prepararem alguna activitat també per fer amb la canalla. Nosaltres el que els podem oferir és doncs, la visita a les nostres, perquè vegin també les nostres instal·lacions de la granja, veure els nostres animals d'on traiem la llet, que fem els nostres formatges, i la cata dels nostres formatges, com cada any que els hem oferit. Nosaltres per aquest cap de setmana hem pensat de fer un menú una mica especial amb productes de proximitat, de quilòmetre zero, perquè la gent, un cop hagi anat a veure els cellers, visitar els cellers, les cabres, els formatges i tot això, pugui vindre a tastar el restaurant. Tenim un càmping Albert amb una sèrie de places, tant de caravana, bungalow i el mateix alberg, i posar a disposició de la gent que vingui aquest cap de setmana l'espai perquè pugui gaudir de la Ribera d'Ebre i del Benvingut a Pagès. A la Ribera d'Ebre, Benvinguts a Pagès coincidirà amb el 21è cap de setmana ibèric de Tivissa i la Fira de Vin Blanc de Vinebre. Tothom qui vulgui assistir a alguna de les activitats s'hi pot inscriure al web benvingutsapagès.cat.